Benvinguts a l'Institut Francesc Xavier Lluch i Rafecas. Us presentem el PFI PIP d'auxiliar de fabricació mecànica i instal·lacions electròniques per a alumnes que tenen més de 16 anys i no tenen la titulació d'ESO. Fent aquest curs, que dura un any, ja poden accedir directament a qualsevol cicle formatiu de grau mitjà. El que es trobaran els alumnes serà una petita part teòrica i després un gruix de les hores dedicades a la part pràctica. Fan tot el tema de treball de tall de peces, fabricació i muntatge amb peces metàl·liques, per exemple, tenen una part important del treball amb alumini, i per una altra banda també tenen unes quantes hores dedicades a instal·lacions elèctriques de caire domèstic. Les persones que fan aquest tipus de cicle és perquè tendeixen a encaminar-se cap a altres cicles, com pot ser un manteniment electromecànic o com pot ser instal·lacions elèctriques i automàtiques. Aquests estudis de cicles posteriors a aquest PFI poden ajudar a l'alumne a entrar en el món laboral de la indústria. Si us ha agradat el que hem explicat, us esperem a l'Institut Lluch i Rafecas.